un recorregut per 10 videoinstal·lacions on es proposa al visitant un seguit d'experiències que capgiren les nostres sensacions habituals de colors, música i sensualitat. Un esforç per renovar la mirada de l'espectador sobre temes com la relació amb la natura, la comunicació, l'economia o la feminitat, intentant sempre netejar els visitants de males vibracions. És com una invitació a no tenir por, a no tenir vergonya de res, a provar-ho tot, a ser obert. L'exposició és un recorregut pels prop de 15 anys de carrera de la guanyadora del segon premi Joan Miró, la videocreadora Pipiloti Rist. Una artista abocada a les sensacions positives que té com a objectiu principal construir una nova mirada artística pel visitant. Busca un efecte potser terapèutic, no conscientment terapèutic, però transformatiu, sens dubte. Per aquesta exposició, Pipiloti ha volgut homenatjar Joan Miró mitjançant una obra específica per la Fundació Miró. Dos vídeos que, projectats sobre l'escultura FEM, dialoguen amb el llegat plàstic del creador català.